Murprotec, empresa número 1 a Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. Estem a les portes d'un cap de setmana estable, assolellat i fins i tot calorós. Ahir va refrescar un poc l'ambient, però esta nit ja hem notat com les temperatures començaven a pujar, començaven a recuperar-se. Temperatures que han pujat sobretot en les zones del nord i de l'interior. Valors un grauet, dos com a molt més alts que els d'ahir. Temperatures al voltant de 5 graus al Toro, 7 graus al Pinós o a Ademús, en les zones més altes de Castelló. A les comarques més centrals, temperatures de 10-11 graus, i en la costa entre els 12 i els 14 graus. Un dia on el vent bufarà de xaloc al nord i al sud i de llebeig a les comarques més centrals. Ahir serà on més pujaran avui les temperatures. Està previst que de nou les temperatures màximes a aquestes zones sobrepassen, superen els 25 graus. I a la costa quedaran al voltant dels 22, 23, fins i tot 24 graus en zones del nord de la comunitat. I fins i tot a les comarques més interiors, temperatures de 25, 26 graus, tant a l'interior i centre de Castelló i València com d'Alacant, i fins i tot en punts de Castelló. Situació meteorològica que mantindrà la tendència de cara al cap de setmana, és a dir, cada dia que passe farà més calor. Demà dissabte, un dia assolellat, calorós, apenes pinzellades de núvols, algun núvolet a la costa, alguna boirina també podria formar-se i temperatures més altes. Demà dissabte ja ens podem apropar als 27-28 graus a bona part de les comarques de l'interior, fins i tot al nord. A Morella està previst, per exemple, que la màxima toque els 26 graus i en punts de la costa també temperatures més altes, però ahir la brisa impedeix que puguen pujar més les temperatures i els valors més alts quedaran entre els 23 i els 25 graus. Diumenge, la mateixa calor que demà dissabte, o encara pujaran més les temperatures, poden tocar els 30 graus a les comarques més centrals i en punts de la meitat sud de la comunitat, i sembla que dilluns començarem la setmana amb pocs canvis, amb poques novetats, això sí, amb temperatures lleugerament més baixes.